es cañón, vamos, para mí cantar y hacer música es lo mejor. Me l'olvido, em llanço al públic, ho oblido tot i més com una teràpia, com si les penes marxessin. Que la gent t'aplaudeixi és molt gran, perquè que tinguis una malaltia i que puguis aportar un granet d'arena a la teva vida és molt gran. Porque eso es una enfermedad que tengo yo, es la esquizofrenia, que es la mente rota, entonces no estás siempre con el humor del público, sino que te vienen vaivenes, sub i baja. L'esquizofrènia és una malaltia molt important dins de la psiquiatria. És una malaltia que tendeix a la cronicitat, tendeix a una evolució a llarg plaç i malmet les relacions que les persones tenen amb si mateixes i amb el seu entorn. Ells fan lletres que expressen els seus sentiments, expressen les inquietuds que tenen. Jo els hi poso música i les muntem, fem un arranjament entre tots. Y de postre te doy un beso. L'orquestra és una mostra de lo que són capaces artísticament de desenvolupar les persones amb malalties mentals, de ser creatives, de ser socialment acceptades. Tenen un problema d'integració social i, a més, el que era més interessant de tot era veure com ells podien relacionar-se socialment amb persones que no fossin de l'entorn immediat i podien no només relacionar-se, sinó ser admirats per aquestes persones. Allà, quan entres a l'escenari, le pot ser una cosa o una altra que t'hi trobes com a casa teva. Que sento una pau inmensa. Oh, sí, me pongo más grande, más orgulloso de sentimiento cuando aplauden. Yo me siento una diva. La verdad es que salgo al escenario con unos nervios impresionantes. Luego ya se me pasa, doy rienda suelta y muy bien, muy cómoda, muy feliz. Me encanta cuando me aplauden, me siento... A mí me gustaría, por ejemplo, que me quisiera todo el mundo, y eso no puede ser, pero al menos los que aplauden me quieren.